Com cada 5 de febrer, les dones del municipi de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant van celebrar la festa en honor a Santa Àgueda. La festa es va iniciar amb el Parlament de la regidora de Cultura a la Casa de la Vila de l'Hospitalet de l'Infant, Núria Ortiz, i que va destacar el paper de les dones a la història i va agrair la participació i contribució de les mateixes a l'assoliment de la igualtat social. En un dia com avui, i des d'un ajuntament com el nostre, on més de la meitat dels regidors, 7 de 13, som dones, som regidores, vull agrair la tasca que fan totes les Sílvies, Mòniques, Belens, Elídies, Cèlies i Cristines i totes aquelles dones compromeses des de la política amb la igualtat social, perquè és de manera molt important des de l'àmbit de la participació política que podrem aconseguir aquesta societat més igualitària. També vull agrair al grup de dones blanques de Junts que amb aquestes celebracions recorda d'on venim i ens marca el camí a seguir. Hem d'estar unides, hem de valorar-nos mútuament i, sobretot, hem de reforçar la sororitat de les dones, tan necessària per continuar avançant i millorant com a poble, com a societat. Tanmateix, es va fer el reconeixement i nomenament de l'alcaldessa i les regidores de l'any 2017 i que enguany han estat Simona Cornejo, Diamar Diago i Angelina Alcarràs. L'alcaldessa, al seu Parlament, va voler recordar l'arribada de la seva família al nostre municipi. Este día, precisamente, el año 2017, cuando se cumplen 40 años de nuestra llegada al Hospitalet de l'Infant. Era el año 1977, cuando volvíamos de nuestra emigración de Suiza, al principio de los años 60, y aquel que nos escribió nuestra historia. En este bonito pueblo costero, donde con el pesar de los años he nacido y crecido mis nietas, Laura y Sara. A continuació va ser el torn de lliurar el ram a la senyora més gran. Acte seguit, les participants de la celebració van anar en processó fins a l'església i van assistir a la missa en honor a Santa Àgueda, que va acabar amb el tradicional repartiment de la coca beneïda. A continuació, les dones van marxar a dinar juntes. El nucli de Mas Riudoms, per la seva banda, també va celebrar aquesta festa que es va iniciar amb una xocolatada popular. Després va haver-hi la missa en honor a la santa i van beneir també les coques. A continuació, van fer el tradicional dinar de germanor. A l'Hospitalet de l'Infant, aquesta festa està organitzada pel grup de dones Blanca d'Anjou amb la col·laboració de l'Ajuntament del municipi. Pel que fa a Mas Riudoms, l'organització va anar a càrrec d'un grup de dones amb la col·laboració del consistori.